Hola, bones, benvinguts a un resum més de les cuines de l'ETA Twitch. Avui farem unes albergínies farcides, però no les farcirem de típic de carn picada, sinó que intentarem fer una mena de trampantojo a base de fruits secs i coliflor. A veure com queda. Vale, per començar agafem les albergínies i les tallem per la meitat, fem dos meitats cada albergínia, i resseguim el contorn, així com veieu, i anem fem com uns rombos, així fent diagonals, perquè es cogui millor. Així la temperatura es repeteix millor i queda més feta per dins. Vale. Quan tinguem una de feta, agafem un bol i posem aigua amb sal i posem les albergínies a dins per la part de la polpa perquè perdin aquest toc que a vegades tenen picant o aquesta mica d'amargor que tenen les albergínies. Si els deixem en remull amb aigua en sal una estona, es perd. Es queda l'albergínia, es xupa la sal i perd l'amargor. Fem les altres dues meitats i igual, les deixem a dintre i ho deixem reposar una estoneta, al rato que comencem a fer el que serà el farcit. Vale, agafem una ceba i la tallem a quadradets petits, a juliana, que la putxarem. La ceba serà la base del farcit i la deixarem putxada, que es faci a foc lent mentre anem fent tot l'altre. Fem una cassola, que tinguem la tapa i posem l'oli i posarem dos dents d'all i una tallada de gengibre. El gengibre tallat ben fi i l'all el faig així a làmines i engeguem el foc fort al principi i posem l'all i el gengibre. Així esperem que s'acabi d'escalfar, acabem de tallar la ceba i quan veiem que l'all comença a ballar ja hi podem ficar tota la ceba dins i baixem una mica el foc, que no estigui tan fort. Foc mig i posem un bon punt de sal perquè comenci a deixar aigua i vagi putxant. Fiquem la tapa i anem per fer la resta de farcit. Ara agafem la coliflor i farem dos picades, una que quedi més fina i una que quedi més gruixuda. Així simularem les diferents textures que té la carn picada, vale? Que no és tan homogènia. Pues ara farem primer una picada que quedi ben fina, que seria com una mica la base, i la segona picada intentarem que ens quedi una mica... Mira, veieu, aquesta ha quedat ben fina, i ara farem una segona picada que intentarem que ens quedi trossets una mica més gruixuts, no la picarem tant. I ho barregem tot, ho anem barrejant. Vale, ara amb els fruits secs. Amb els fruits secs farem el mateix. Jo vaig posar anous i pinyons. Podríeu triar els fruits secs que volguéssiu, avellanes, ametlles... però bueno, fem el mateix. Fem primer una picada que quedarà així una mica gruixuda, veieu que hi ha trossos de nou i així, i amb la resta agafem un altre grapadet de nous, uns quants pinyons més, i ara aquest el fem més fi. Com la primera coliflor que hem fet, doncs igual. Ho barregem tot, i ara aquí tenia un bol amb proteïna de pèsol, que seria com una soja texturitzada, que simula molt bé el pollastre, dona un toc semblant al pollastre, inclús de gust, un cub saltejat, i uns ceps secs que tenia, que els havia posat en remull també amb la proteïna, i ho trinxarem tot. El ceps així ens hi donarà aquesta textura també molt carnosa i ens hi donarà un toc umami que seria més semblant a la carn. El tofu, posem una mica de tofu també, però el tofu no el trinxo, el tofu el tallo així a dauets i el barrejo. Així seguim jugant també amb diferents textures i que vagi quedant tot diferent. Vale, controlem la ceba i ja podem anar per treure les albergínies de l'aigua i intentar eixugar-les tant com podem. Agafem un paper de cuina i intentem treure tota l'aigua que podem. Ara hi posarem un polsim de sal, una mica de pebre negre recent molt, un raig d'oli d'oliva i una mica de pebre vermell. Ho repartim ben repartit, que intentem que entri dintre els talls i ho enfornem uns 20 minuts. Jo en el directe li vaig posar 15 i em va quedar un pèl crua a la part de baix de l'albergínia. Així que suposo que si en 5 minutets més hagués acabat de quedar del tot bé. Vale, seguim amb el farcit, posem una mica de salsa de soja per donar-hi el color i el toc salat, una mica de llevat nutricional,
Això és all en pols, que també hi donarà una bona aroma, i pebre vermell picant. Posem una mica de pebre negre, que és la que portaria la carn picada, i una mica d'orenga, un polsim d'orenga, per donar-hi el toc aquest diferent. Vale, acabem de mirar que la ceba estigui ben putxada i ja podem ficar-hi a dintre tota la mescla de la nostra falsa carn. Anem remenant i anem fent que es vagi coent a poc a poquet, a un foc mig, alt, i que es vagi coent. Vale. Quan ja han passat els 20 minuts, traiem les albergínies i ja podem anar retallant tota la polpa i la reservem en un bol. Fem pel costat amb un ganivet i anem tallant els quadradets que havíem fet i les closques de l'albergínia, les closques de les peles, les tornarem a enfornar un ratet més. Les tornem a posar a la plata i els fiquem al forn mentre acabem de fer el farcit. Ara, amb la paella que tenim al foc, la posem al foc fort i tirem un raig de vi ranci, tapem i després al cap d'uns 10 segons traiem la tapa i que deixem que evapori el vi ranci. Així agafarem tota l'aroma de la paella, de tot el rato que ha estat la ceba putxant-se, i posem l'albergínia. Posem la polpa de l'albergínia amb 2 cullerades de concentrat de polpa d'anyora. Encara ens hi donarà una mica més de sabor. Barregem ben barrejat i ja veieu que aquí sembla ben bé la carn amb els trossets d'albergínia. Com seria el farcit d'unes albergínies farcides normals de carn, doncs ja ho tindríem fet. Ara traiem les albergínies del forn i és qüestió d'anar farcint les closques de l'albergínia amb el farcit que hem fet. Jo aquí em vaig fer bastant, però bueno, aquest farcit el podem guardar per fer una salsa bolognesa, o podem ficar una mica de pasta i li posem, o el pots acompanyar amb qualsevol cosa. Queda molt bé, és com si posessis carn picada, de fet. Per acabar de decorar vaig agafar uns tomàquets secs i els vaig partir per la meitat i els vaig anar col·locant per sobre les albergínies, així és per decorar i mira, per donar una mica de gust. A mi els tomàquets secs m'agraden molt. I ara ho enfornem uns 7 minuts més. Deixem al forn als 200 graus, que hem tingut tota l'estona, i un cop ho tenim ja es pot emplatar. Aquí teniu el plat. Si és que sembla ben bé que sigui carn, He posat unes olivetes negres. I ara amb cuidado agafem amb una pala, agafem l'albergínia, i jo aquí vaig posar-hi una cullerada de pasta d'albergínia. Podríeu ficar-hi salsa de tomata, una mica de maionesa, el que volguéssiu. Podríeu fer una maionesa negra amb all negre o alioli. I anem a tastar-ho, a veure què tal ha quedat això. Merci Laura per l'estoneta i bon provit. Estic segur... Molt bo. Estic segur que més d'un li colo, Bueno, va quedar realment un gust bastant similar a la carn. Si t'ho esperes, ja dius, aquesta carn és rara, però si no saps si t'ho serveixo així, tal qual, jo crec que més d'un es pensaria que és carn, o alguna molt semblant. Poder preguntaria, hosti, quina carn més rara, no? Però bastant similar. Bueno, gent, fins aquí el resum del directe i res, com sempre us dic, us animo a que passeu pel Twitch, discutim les jugades en el chat, anem xerrant i és molt més divertit, més dinàmic que no pas els vídeos de YouTube. Merci per arribar fins aquí i una abraçada. Ciao, vagi bé!